és tot. Ha sigut un... I la tinc petita, cada dia li demano al nostre Senyor que me l'augmenti, La fe, l'esperança i l'amor, per suposat. Però la fe ha sigut una loteria. És el que més m'agradaria deixar-los als meus fills, aquesta herència de traspassar-los l'antorxa aquesta de la fe. Perquè és que és una loteria, perquè tot es veu tan diferent si tens fe. Que mossèn Simó ja ho deia, Nostre Senyor, els entrebancs no ens se'ls treu, però sabem que el tenim al costat per ajudar-nos a superar-los. Ai, la fe ho és tot, Jo no sé com es pot viure sense fe. Per això a vegades diu, oi, s'ha suïcidat aquí. I és que hi ha moments de la vida que sense fe, oi? No saps on agafar-te, ho és tot la fe, sí. I a mossèn Simó li dec moltíssim amb això. Sí. Perquè, ho sabeu més que jo, no? Que ho transmetia, ho vivia i s'ho creia el que deia, i jo crec que era molt amic de Nostre Senyor, I li donava un valor a la pregària. A mi sempre em deia, Clementina, a veure si vas a perdre 5 minuts amb Nostre Senyor, allà a la capella petita. I jo li deia, mossèn, però jo ja li dic que es tombi, perquè el sagrari estava darrere el forn. No n'hi ha prou, ves si diré. Un dia, vols dir que puc dir-ho tot això? Un dia em va dir, diu, quan em vinguis a confessar et posaré de penitència que baixis un quart d'hora a fer ganxet davant del sagrari. És que, de veritat, donava molt valor a la pregària, molt. Sí. I deia, la millor televisió hauria de ser, la televisió que hauríem de mirar hauria de ser el sagrari. Sí.